La qüestió de l'hàbitat i de l'habitatge és una de les reflexions més importants i necessàries amb la proposta sostenibilista i en el futur de Catalunya. És des d'aquesta aproximació que el CATS va promoure l'estudi Habitatge Sostenible, una reflexió a diverses escales, territorial, urbanística, d'habitatge i d'usuaris, i una reflexió des de diferents disciplines, amb l'objectiu de ser un document referencial per construir una Catalunya més sostenible. L'estudi inicialment es deia Cap a un habitatge sostenible. Posteriorment vam considerar que era interessant aquest joc de paraules habitatge-hàbitat, perquè d'alguna manera no ens volíem lligar simplement a el que podríem dir el camp de la residència, de la vivenda, sinó entendre que estàvem treballant un camp molt més ampli que agafava des de models d'ocupació territorial, com són les nostres ciutats, com volem que siguin, fins a l'escala de la llar. Totes aquestes escales, d'alguna manera, s'han dividit en tres grans àmbits, quasi canònics. Un àmbit més de planificació urbana i territorial, l'escala territori-ciutat. Un altre més, quasi, podríem dir, de disseny arquitectònic, l'escala de l'edifici, de l'edificació. I una altra que podríem dir més domèstica, que seria l'escala de la llar i l'escala del que són els nostres comportaments dintre la llar. El treball, en aquest sentit, s'estructura amb un grup d'experts, experts en cada una d'aquestes escales, i un grup de lo que podríem dir persones, experts, tècnics, que donen opinió. L'estudi va voler plantejar 10 criteris d'acció que d'alguna manera volien llegir el tema habitatge i sostenibilitat des de diverses vessants. Vessants com podríem ser la innovació, que va ser bastant polèmic com a criteri de sostenibilitat, l'economia, la interacció social, la interacció amb el paisatge, etc. No obstant, hi ha 4 que li diem referencials o nodals o bàsics, que són els que d'alguna manera comporten indicadors mesurables, indicadors que van des del consum de CO2, la petjada ecològica, etc. Aquests cicles són el cicle de l'energia, que podríem dir captació i també estalvi, el de l'aigua, reutilització de l'aigua i també estalvi d'aigua, el de la matèria, amb tot el que vol dir el cicle de la matèria, des de la utilització de materials coeficients fins a la reutilització i el reciclatge, i un cicle, que més que un cicle és un criteri nodal, que és el del confort, l'habitabilitat i la salut dintre de l'habitatge. L'informe parla molt d'intentar ara crear situacions, podríem dir, d'integració de disseny globals, tant amb la forma de l'edifici com amb el propi disseny global, que permetin no sols fer que aquestes tecnologies siguin aparatos incorporats o solucions constructives, sinó que creïn noves solucions quasi d'expressivitat ecològica. Llavors, aquest sistema de pensar els edificis des del bressol fins al bressol és un tema que d'alguna manera, encara que no és recent des del punt de vista ambiental, sí que ho és més en el món del que podríem dir la recerca arquitectònica. I això sí que creiem que és un camp que dona molt joc pel futur. Des del punt de vista dels nous reptes lligats al marc normatiu, 3 punts. 1. Reutilització, renovació, reforma. Donar el màxim legal perquè afavorir aquests punts. 2. Ampliar els umbrals mínims del decret de coeficiència i fer que dels 10 punts mínims es puguin arribar a 50 o 70 sobre els 90 possibles. I 3, importantíssim, afavorir al màxim plans pilot que d'alguna manera creïn exemples de nous barris, nous edificis sostenibles. És un tema de comprendre que l'habitatge, o l'hàbitat i l'habitatge, és el nostre entorn de vida i de relació. A cada moment, una cultura és capaç de crear el seu propi entorn de vida i de relació, i que això implica treballar amb noves tecnologies, treballar amb criteris sociopolítics, però també amb criteris de creativitat. I això pot canviar moltes coses si es contempla l'habitatge no simplement com una resposta a la dignitat de viure, sinó al plaer de viure i al plaer de viure i conviure.